la iniciativa va ser el que és una casualitat que d'estes de la vida, que trobes el que és una llista i en uns productes i dius com pot ser el que és que hi hagués el que és el safrà d'Horta i no en sapiguéssim res. Aquí el que és el safrà d'Horta es va ser fer el que és cap allà el 1400, 1500 i està el que és valorat dels millors safrans d'Europa. Les dinàmiques és ara al setembre, que és quan ja comences a estar per ell i quan comences a treballar o a plantar el que és com han fet fins ara, esperant el que és ja la collita al novembre i mirar de fer el que és després tot el que pugues i donar-li tot el que necessita el safrà per fer la flor de l'any que ve. Les aplicacions el que és del safrà d'Horta, actualment, tant el que és per l'arròs com podeu conèixer, però a més per sopes, per fer guisos, per fer infusions. Jo sé que es va cultivar cotó entre el 57 i el 68. Va ser una prova que es va fer. Se'n va cultivar molt, especialment aquí a Sant Jaume. Aquí a Sant Jaume se'n va cultivar molt. Crec que més que als altres pobles i tot. Jo sóc artesana professional, no sóc agricultora. Sí que venc ramets, venc floretes, venc llavors, però jo em dedico a ensenyar-ho. Jo vull que la gent sàpiga com se cultiva la planta, com és el procés de la planta, perquè vull dir, és molt bonic, vull dir, veure com se forma la flor, la flor que és molt bonica, com se forma el cotó. Jo vull que la gent sàpiga com se cultiva la planta i a partir d'aquí que entengui com se fa el fil, perquè tots portem roba de cotó, però inclús a mi en aquell moment imaginar-te que el cotó surt d'una flor és que no ho tenim, trobo que no ho tenim assumit, això, no? I el vull que la gent sàpiga que la roba de cotó surt de la flor i com és el procés del filat.